Bon dia a tothom. Avui vos parlaré del meu dialecte, el tortosí, ja que estic aquí a casa meva a Tortosa. Surt de casa, no et fa vergonya? Oh! Oh! Parlar tortosí. Dialectes, història de la llengua. Finalment he sortit de casa per ensenyar-vos la meva ciutat, Tortosa, i que li dóna nom al meu compte, el Parlar Tortosí. Avui és un dia especial perquè vos parlo del meu dialecte, predialecte i el que parlo cada dia. Se pot afirmar que el tortosí té els seus orígens a partir del 1148 després de Crist, en la conquesta de Ramon Berenguer IV de la zona. Per tant, no és un lloc on va néixer el català primigeni, sinó que s'hi va implantar a posteriori. Com veiem al mapa, a Tortosa, en aquella època, encara es parlava àrab, mentre que a la Catalunya Vella ja es parlava català de feia més de 300 anys. El tortosí forma part dels dialectes consecutius, com el valencià o el balear, entre d'altres. Això fa que mantingui trets més arcaics que la resta de dialectes de Catalunya, com el nord-occidental o el central. Per això, notem que hi ha força diferències entre la resta de parlars catalans, els quals han anat evolucionant. Ara bé, com a dialecte occidental que és, té molts de trets també en comú en el nord-occidental i el valencià. Lingüísticament, el tortosí té prou particularitats. En la morfologia nominal se manté l'article lo-los o el plural ns. L'article demostratiu és sense reforçar, este, esta. Els pronoms personals forts, natros i vatros són els que predominen en este dialecte, tot i que també podem trobar formes com natres, vatres, entre d'altres. En les formes verbals, la majoria de formes no tenen esta marca i al final. En lloc de dir que ell canti, diem que ell cante. En lloc de dir castiguin, diem castiguen. Són formes que es mantenen en valencià avui dia i tradicionalment també nord-occidental, tot i que també està en recessió, mentre que en tortosí se continua el manteniment. A més, en alguns pobles del Baix Maestrat, els Ports, la Terra Alta, la Ribera d'Ebre i el Matarranya, hi ha la marca O, per exemple, que jo parlo o que ells parlen. Una de les particularitats més genuïnes del tortosí és que nosaltres diem ells cantessen i vatros cantésseu i natros cantéssim. És a dir, fem servir formes de l'imperfecte subjuntiu en la quarta i quinta persones del present de subjuntiu. A nivell lèxic tenim el nostre vocatiu xaic, que és molt típic d'aquí. Verbs com esllissar o rellisar, escatillar, escarritxar o escatxillar, esgarrapar. Paraules com festeta, fumeral, massana o manzana, torcar, meló de moro o meló roig, temor en comptes de por i dels seus derivats com temoric o temorico, papaterra, moixó, tomata, pataca. Com heu vist, hi ha alguns mots que coincideixen en el nord-occidental i d'altres en el valencià general. Tanmateix, també hi ha alguns particularismes només propis del tortosí, com baldana, un producte gastronòmic molt típic d'aquí i molt bo. El nom de tortosí prové, com bé podeu suposar, de la ciutat de Tortosa. Però per què se n'hauria de dir tortosí i no ebrenc en esta veritat que parlem? Per a començar, el riu Ebre no passa per totes les terres on se parla el que anomenem tortosí. L'entitat que pot englobar de certa manera la zona on se parla aquest dialecte és l'antiga diòcesi de Tortosa, que arribava pràcticament fins a Castelló, des del sud, i des del nord fins a poblacions del Priorat, que actualment encara en formen part. Si bé actualment la diòcesi no té tanta força com fa uns quants segles, és la cosa més aproximada que podríem fer servir per englobar aquestes terres. Hi ha altres noms que es podrien fer servir, com Cruïlla o terres del centre dels països catalans, per exemple. Si bé no són tan emprades, sobretot científicament o lingüísticament, com Tortosa. És comprensible que hi hagi reticències en aquest nom, atesa la força centralitzadora que ha tingut Tortosa al llarg sobretot dels segles XIX i XX. Igualment també seria bo fer-nos fora de prejudicis sense tindre en compte factors culturals i històrics. Igualment, ebrenc és una bona nomenclatura per a referir-se als habitants de les Terres de l'Ebre, evidentment, però no per a la llengua o el dialecte que parlem. I per què se diu que parlem diferent de la resta de Catalunya o per què parlem estrany? Bé, realment, això no són termes lingüístics pròpiament, no es pot dir que parlem estrany. Estos comentaris los solen fer parlants del català central. No tan a sovint sentirem a un valencià, a un balear o a un lleidatà
parlar així d'un altre dialecte. Es podria deure a la manca d'exposició que tenen a altres parlars, per la manca de visibilitat als mitjans audiovisuals. Un altre dels factors a tindre en compte podria ser el fet que el tortosí és un dialecte occidental i consecutiu, que té uns trets conservadors que el distingirien força del dialecte central. També podrien hi haver factors extralingüístics, com ara la baixa densitat de la zona de les Terres de Cruïlla o les zones on se parla tortosí. A més, als instituts, cada vegada hi ha menys hores dedicades a ensenyar català, fet que podria fer que els dialectes no s'ensenyessin en profunditat. El tortosí, com tots els dialectes del català valencià, s'afronta a molts de problemes i moltes dificultats per a la seva supervivència, sobretot per a la diversitat dialectal, com podria ser una escolarització que no té en compte les formes genuïnes i pròpies de la zona, que fins i tot la norma normalment accepta i que no se'n té coneixement general. Potser hi ha falta de delicadesa en aquest aspecte. La pressió de Barcelona per als parlars de Catalunya i la pressió de València per als parlars del País Valencià, que fragmenten el dialecte en dos, o fins i tot tres, per la manca d'escolarització en català i la manca de recursos al Matarranya, són coses que fan divergir aquestes parles. Que potser d'aquí unes dècades, 50, 60 anys, potser no podrem parlar de tortosí pròpiament lingüísticament, sinó que haurem de parlar potser de català de Catalunya i català de València, molt distingit, quan històricament i tradicionalment sempre hi ha hagut un contínuum lingüístic. I el tortosí era un clar exemple d'este nexe cultural que uneix Catalunya i el País Valencià. Jo en este canal el que pretenc és que aquesta consciència no caigui en l'oblit, sinó que continue, que la gent sàpiga que parlem pràcticament el mateix. No hi ha tantes diferències entre els parlars de frontera de València i els de Catalunya. Parlem molt paregut. Un exemple clar, per exemple, és el verb parèixer o semblar. Als parlars de Catalunya, semblar està prenent lloc al verb parèixer, el verb arcaic, el verb més tradicional, i parèixer es fa servir cada vegada menys, ja sigui per prejudicis, perquè s'assembla, veus, se pareix al castellà, i bé, resumidament, això seria el que és el tortosí. Espero que vos hagi agradat i si teniu alguna opinió, alguna objecció, alguna crítica, m'ho podeu fer saber als comentaris i jo vos respondré tranquil·lament. Matarranya magistral i la gran terra de l'Ebre.